Un cop ja tenim el nostre sensor connectat a la Wi-Fi i enviant dades, el que haurem de fer és registrar-lo per geolocalitzar d'on venen aquestes dades. Així que anirem a la web de sensor.community. Aquí apareix el mapa, però ara mateix no està rebent les dades del nostre sensor. Així que anem a devices.sensor.community. Allà podrem registrar aquestes dades. El primer que haurem de fer és registrar-nos nosaltres. Així que fem un clic a registro i ens registrarem amb una adreça de correu electrònic. Tan sols hem de posar l'adreça de correu electrònic i un password, una contrasenya que haurem de recordar. Aquest registre funciona com molts registres. En el moment que fem un clic a registro, ens enviarà un correu a la nostra adreça de correu perquè confirmem el registre. Aquí podem tenir dos hàndicaps. El primer és que això pot trigar uns minuts, no és instantani. I el segon és que és molt possible que aquest correu vagi a parar a la bústia de spam. Així que haurem de rescatar-lo de la bústia de correu brossa. Jo faré servir un correu de Gmail, que és ben segur que anirà a parar a la bústia de correu brossa, però és fàcil rescatar-lo. De vegades, els correus privats o d'empresa, el propi servidor de l'empresa filtra aquest tipus de correus. Un cop enviat el registre, a la nostra bústia de correu hauríem de veure aquest correu de confirmació. Si no el tenim a l'inbox, el que podem fer és anar, com us deia, a aquesta secció de correu brossa o spam i allà haurem de dir-li que no és spam, report no spam, i torna a l'inbox i confirmem el correu. A partir d'aquest moment ja podem entrar i registrar els nostres sensors. Fem un clic a inicio de sessió i allà posem el nostre correu i el nostre mot de pas. I en aquesta finestra, aquí fem clic a registrar sensor i anirem registrant els sensors que tinguem. El registre de sensors és relativament fàcil. El primer que haurem de fer és recordar-nos de quin és el número del sensor, és a dir, aquell número amb el qual ell muntava la Wi-Fi. En el meu cas, en aquest exemple, és el 156 63 865. Li posem un nom identificatiu, casa, en aquest cas, i poso l'adreça, tot i que l'adreça és opcional, no és necessari. De fet, ell internament no fa servir l'adreça per saber on està, sinó que li hauríem de dir quina és la latitud i la longitud fent servir un mapa més endavant. Un cop ja està posada l'adreça, haurem de dir-li a quina alçada es troba, pot ser orientatiu, i quin tipus de sensor estem fent servir. En aquest cas, fixeu-vos que el nostre sensor és el SDS011, que és el sensor de partícules, i el sensor de temperatura no és el DHT22, sinó el BME 280. Si tinguéssim el sensor de so, de soroll, també l'hauríem d'afegir fent clic a añadir componente. I per últim, en aquest mapa, hem de localitzar el lloc on està col·locat el sensor perquè ell, de forma automàtica, ens indiqui quina és la latitud i la longitud del punt que hem marcat. Vaig a buscar en el mapa el lloc on hem col·locat el sensor i al fer clic a sobre del mapa, ell em calcularà de forma automàtica la latitud i la longitud. Ara, per últim, fem un clic a guardar configuració i ara, d'aquesta forma, ell ja sap que quan rebi dades d'aquest sensor 156, 63, 865, aquelles dades pertanyen a aquella geolocalització concreta. Des d'aquesta mateixa pàgina, a la secció de dades, podrem consultar quines són les darreres dades que el sensor ha enviat al mapa. I a la secció d'ajustes podem canviar aquelles dades que hem establert.